Així sona l'ordinador en llegir un testament. El dispositiu que reprodueix el so per a persones cegues seria l'eina que substituiria els dos testimonis desconeguts que obligatòriament han d'estar presents en qualsevol acte notarial. Dues persones que no poden ser ni família ni interessats. El col·lectiu de cecs i sords denuncia que això vulnera la seva privacitat i que cal reformar els codis civils espanyol i català. Por ejemplo, si tú vas a hacer un testamento o vas a hacer una hipoteca, claro, tiene que haber dos testigos que además no estén relacionados con el negocio, no sean familiares, no sean personal de la notaría, con lo cual en realidad son dos extraños que estan conociendo lo que tu haces. Molt probablement, si t'han escollit testimoni és perquè coneixes a les dues persones, saps què està passant, perquè el no veure-hi no vol dir que no entenguis les situacions, no? I per tant, doncs, evidentment és discriminatori. Una possible solució seria que el Col·legi de Notaris tingués a disposició de qualsevol despatx teclats braille o altres dispositius. Notaris i afectats coincideixen en què cal reformar la llei per permetre que cecs o sords puguin ser testimonis de terceres persones. Jo crec que aquest impediment podria efectivament prescindir-se, és a dir, no caldria que hi fos o no hauria de ser, sempre i quan quedi garantit que la persona que d'alguna manera fa la funció de testimoni entengui també el document i d'alguna manera pugui traspassar a la persona que atorga el document que la voluntat concorda exactament la que ha manifestat amb el document que haurà de signar. Des del col·legi s'argumenta que fins que no hi hagi canvis en la llei no es poden implementar les millores. Tot i així, diversos ajuntaments han aprovat mocions perquè es garanteixi l'accessibilitat i la privacitat del col·lectiu. El Parlament, a més, ja ha instat el govern català i el de l'Estat a accelerar les reformes dels codis civils respectius.